La meva obra parla d'un mar de plàstics. És una obra que denuncia la degradació dels nostres mars i les nostres costes. Tot i així, també parlo de la bellesa del mar, que és una cosa que en el recorregut de la meva vida sempre ha estat al meu costat. He treballat en diferents tècniques, com motlles de premura, gres d'alta temperatura, baixa temperatura, esmalts que regalimen, galbes i esmalts d'alta temperatura. Es una obra que trata de representar una historia que he escrito y dibujado y estoy dibujando yo, que representa una guerra cruel en la cual se llega a ver lo peor del ser humano. Prácticamente todas las piezas están hechas con cerámica roja de baja temperatura, una combinación de técnicas como plancha, pellizco y churros, y luego otras dos están hechas con barro de alta temperatura. La meva obra final consisteix en unes peces de ceràmica que són unes mans i un llibre. Jo vaig voler representar els sentiments que havia sentit durant uns anys enrere, molt negatius, i tenia unes frases escrites, llavors les vaig aprofitar per fer el llibre. La tècnica que he fet servir jo són motlles de colada amb fang vermell, blanc i negre de baixa temperatura, i també els he modelat una mica a mà. Mi obra final está hecha de porcelana coloreada. Hice platos decorativos y cada plato representa una cosa diferente. Estoy inspirada de naturaleza, del arte, diseño, arquitectura, etc. También hay platos hechos, por ejemplo, con barro de alta temperatura gris y de baja temperatura, que también son efectos interesantes.